rebrot agressiu que patim i que, evidentment, complica aquesta situació que vivim des de fa temps i ens imposa noves mesures i limitacions necessàries que ens afecten a la nostra vida personal, social, laboral, de tot tipus, i que afecten també, com ho hem vist en aquestes mesures d'ahir a la tarda, d'una manera especial també al sector d'esports, d'una manera que després d'aquest temps de dificultats encara agreuja al més la situació actual. Bé, no és l'objectiu estendre massa, estic convençut també que tots i totes esteu preocupats. Necessitem que es miri l'esport també en totes les mesures de prevenció, de precaució també, però que es miri també en tot el seu potencial, que és un sector que té un teixit associatiu molt potent, que té un interès de convivència, que té un interès també des del punt de vista econòmic i que, evidentment, entre tots i totes haurem de preservar. Espero que la sessió serveixi perquè podeu expressar també les vostres opinions i estic segur que entre tots i totes contribuirem a millorar l'esport de la nostra demarcació, que és la preocupació i la motivació principal que tenim des dels ajuntaments i des de la Diputació, que evidentment estem en plena complicitat amb vosaltres. Bé, espero que us sigui útil i dono la paraula, sense més preàmbuls, al diputat d'Esports, el senyor David Escudé. Moltíssimes gràcies i bona jornada. Molt bé, moltes gràcies, Alfredo. I bueno, hola a tothom, evidentment, espero que tots i totes estigueu encara bé, sans i estalvis. Estem de nou, se'n fa una mica, continua fent-me una mica davant una pantalla sabent que esteu, no, allò tan distants, però bueno, espero que algun dia sigui en persona. Dic que espero algun dia perquè si ara fa un any, quan crec que ens vam poder fer aquesta primera trobada allà a la seu de l'Institut Nacional d'Educació Física, si recordeu que vam començar a treballar plegats i plegades quin havia de ser el full de ruta, no? I el PAM ens arriben a dir doncs, que avui estaríem fent una presentació d'un PAM, evidentment, superespecial a distància, doncs ens haguéssim pres una mica, no? Que estàvem explicant una pel·li, però bueno, aquí estem, a més, en un dia que és molt, molt difícil, especialment difícil pel nostre estimat sector, realment. Ahir jo, personalment, i suposo que molts de vosaltres també, vam viure el que era una competició normal pel matí, esportiva, una manera diferent, però, a fi de comptes, també competició esportiva, i a la tarda veiem i descobríem doncs, que tornàvem a ser una mica els grans damnificats o un dels sectors més damnificats amb les noves mesures amb aquest maleït Covid-19 i aquest segon rebrot que tots esperàvem, no? Perquè tots i totes ho esperàvem, però que no ens imaginàvem que arribaria amb aquesta virulència. Realment, d'aquell PAM que ara us faig, entre cometes, us fem el retorn, també saludar el meu equip d'esports, de l'àrea d'esports, que som ben protagonistes de tot això que tot seguit us presentem. D'aquell PAM que vam poder treballar, d'aquell full de ruta que vam poder treballar, evidentment no podia quedar aliè, no, a la situació que vam viure el mes de març, a la que vam viure durant una setmana el mes de juliol i a la que, doncs, a partir d'avui mateix, doncs també tornarà a adaptar-nos. Som un àmbit, jo crec que una de les nostres especialitats és la resistència i la resiliència, no? I de no baixar els braços, formar part del que és la competició i formar part del que és l'ADN de l'esport i, per tant, jo no em penso rendir i estic segur que cap de vosaltres ho farà, però sí que és cert que ens haurem d'habituar i adaptar. D'aquell PAM que vam poder treballar plegats, que vau poder anar sumant doncs, iniciatives que espero que les trobeu després quan us el presenti, sens dubte, a dia d'avui més que mai, hi ha un punt que jo crec que és absolutament essencial i per tots nosaltres el principal objectiu, no?
que és la salvaguarda de l'ecosistema esportiu de cada un dels municipis. S'han passat moltes coses, hem anat evolucionant en moltes coses. Una d'elles és que si abans ja ho era, doncs aquest any hem anat girant i sou vosaltres i tots i totes vosaltres i els municipis que representeu, els nostres principals o, diria, únics actors. Per tant, tot el que era la part nominativa, tot el que era les ajudes nominatives, subvencions nominatives, s'han reduït a la mínima expressió i vosaltres sou ara la nostra protagonista únic i exclusiu, no? La nostra raó de ser com deia abans. Marquem, per tant, quatre objectius que eren generals al principi del mandat, amb el que sumem aquest darrer, que passa jo crec que pel davant. Evidentment, jo abans d'entrar en el que és els objectius que doncs, us explico, per al que tingueu a vosaltres la informació, tot just s'ha sortit la reunió de ara mateix tècnica del Procicat. Com a diputat d'Esports, però també com a regidor, evidentment, havia fet arribar la proposta d'intentar que els equipaments i les instal·lacions esportives doncs, fossin comparades amb els equipaments i culturals i, per tant, l'excepció que es feia per l'àmbit cultural doncs, fos d'aplicació també pel nostre àmbit esportiu, per una senzilla raó. I nosaltres, que ho coneixem prou, no? Sabem que les limitacions d'aforament al 50% influïa directament, no? amb la nova manera de gestionar aquestes instal·lacions. Per poder donar compliment a aquest 50%, no ens tocava un altre remei que ampliar, no? l'horari per poder encabir. Reduir els horaris que teníem la majoria de nosaltres a les instal·lacions vol dir tenir doncs, de nou problemes d'organització i de gestió d'aquelles instal·lacions. Jo he defensat, i així ho he fet saber amb un escrit a la consellera, fugint de tot to polític, sinó simplement parlant del que és la realitat del nostre sistema esportiu, que aquesta reducció horària, doncs, evidentment, tindria o té conseqüències greus, importants, als clubs i entitats esportives dels nostres respectius municipis, i per tant que reconsiderin la decisió i puguem obrir fins a les 10 com la resta d'instal·lacions esportives. Això ja ho he enviat avui, ja us dic, fugint de tot, a tota crítica política, no estic fent política, estic intentant doncs, també ser la vostra veu i sobretot intentar defensar el nostre sistema esportiu a nivell de província de Barcelona. Dit això, i que després, quan acabi, intentaré no ser massa llarg perquè és un dia especialment complicat per tots nosaltres. Imagino que, igual que a mi, us deu sortir fum dels telèfons de tots els clubs demanant informació, demanant explicacions, sabent quin és el nou full de ruta, el que pensem fer. Per tant, dedicarem la part que calgui d'aquesta presentació a resoldre també aquests dubtes, però deixeu-me que el motiu d'avui pues, era, amb tota la il·lusió i tota la feina de l'àmbit d'esports, doncs, presentar-vos quin era una mica els nostres cinc objectius bàsics per treballar. Què volem fer és bàsic, per tant, aquesta pregunta, i és, com no podia ser d'una altra manera, facilitar fer que tothom, durant tot el cicle vital, és a dir, des de que naixem fins a l'edat més de més bellesa, doncs puguem tenir accés a fer activitat física o poder fer esport. I qui són els nostres protagonistes, que és la nostra raó de ser i, per tant, objectiu principal de la nostra feina, doncs és molt fàcil. Sou, com us deia abans, tots i totes vosaltres. Hi ha cinc objectius que, Míriam, si vols, ja podem entrar ja més en matèria. Passem a la part d'esports directament, si us sembla. Perfecte. Aquí estem. Val? Cinc objectius principals, que jo crec que són obvis. El primer,
per desgràcia, continua sent el més antic dels objectius de l'àmbit de la política esportiva i alhora també el més actual, no? Que és garantir el dret universal de l'esport per a tothom. I, per tant, el que us comentava, no? Que m'agrada sempre especificar que és durant tot el cicle vital. No? Tan important és que els nadons, que algun dia hauríem de posar també l'objectiu, puguin tenir el primer contacte amb l'aigua, com que la gent, les nostres avis i àvies, a les residències doncs, tinguin també accés a la activitat física. I, evidentment, tot això, no cal que ho digui, doncs, tenim molt clar que el col·lectiu de persones amb discapacitat doncs, també són absolutament protagonistes. Aquest seria el primer gran objectiu, que ja ho vam parlar també aquell dia al l'INEF. El segon, evidentment, facilitar una pràctica esportiva sostenible, educadora i segura, i més a dia d'avui. En tercer lloc, crec que també hem d'aprofitar que la província, la seva Generalitat, doncs, té una orografia meravellosa per aprofitar-la i per trobar encara molt més rendiment del que estem fent fins a dia d'avui, del nostre espai públic, el nostre medi natural. Jo crec que marca la diferència amb la resta del país. Per tant, jo crec que hem de posar en valor i hem de marcar-ho com una prioritat. I també, allà d'avui que es parla, no? Amb certa assiduïtat per part del personal sanitari, que els entorns a l'aire lliure doncs, poden ser inclús més saludables o més segurs que el de l'esport indoor, doncs, principal motiu per també nosaltres incidir. Tenim un número molt important de quilòmetres, de camins, de places, de parcs, que encara jo crec que no li hem tret tot el rendiment esportiu que podríem tenir. Evidentment, també la xarxa d'equipaments esportius locals que estan patint com ningú doncs, tota la violència del confinament i que ens han ajudat a vertebrar tots els territoris, no només la província, sinó cada un dels vostres municipis. Jo crec que l'exemple del que us parlo és que quan se'ns ha demanat un plus des de les autoritats sanitàries per oferir espais perquè puguem ampliar el que són els metres quadrats del sistema sanitari, la primera referència que han tingut tots els municipis crec que hem sigut nosaltres, perquè jo crec que som els que estem millor vertebrats al territori i, per tant, l'hem de posar en valor i hem de continuar treballant ara més que mai perquè aquesta xarxa que estarà patint, ja sabeu vosaltres com ho teniu el número d'abonats amb moltes d'aquestes instal·lacions que estan disminuint, doncs posar en valor. I per últim, i ara més sentit que mai, doncs evidentment salvaguardar el sistema esportiu de la província que crec que per desgràcia serà de tots els àmbits que tenim a dia d'avui el més castigat per la pandèmia. Aquest jo crec que és el marc de referència de tot el que seran les polítiques públiques d'esports a la Diputació, però m'atreviria a dir que si hi posem cada un dels que esteu i les que esteu aquí al vostre programa d'actuació municipal, coincidiríem la majoria de punts dels que us he comentat. No? Si vols passar, Míriam, a la segona, tercera diapo. Hem volgut, i aquí us deixo una mica el que és les línies, dins del que és els objectius, les línies estratègiques per nosaltres que donen més sentit o que venen a definir cada un dels títols que us comentava abans. No? Garantir el dret a l'esport per a tothom, independentment de la seva edat, independentment de la seva condició, de la seu nivell d'ingressos, jo crec que ha de ser, o venia sent, el nostre principal referent. Per tant, el cicle de caminades i marxa nòrdica per a la gent gran, més motiu que mai posar-ho en valor. El suport econòmic a les activitats esportives locals, tot i la situació, jo crec que hem de continuar i s'ha de poder fer i s'ha de seguir treballant. Les beques esportives contra la risc d'exclusió social, i aquí em permetreu que em maturi un moment, perquè jo crec que a dia d'avui doncs, és un dels programes, dels projectes que volem posar sobre la taula. Sabem quina és la situació de les famílies del nostre entorn, i sabem i coneixem doncs, que, per desgràcia,
moltes d'elles, quan la crisi apreta i apremia, tenen la tendència, i és lògic també, de que comencin a buidar el carro, no?, de les despeses familiars. I massa sovint el que es paga per l'activitat física dels més joves, no?, per les extraescolars o després per l'esport escolar o per l'esport federat, doncs acaba sent de vegades massa sovint el primer dels recursos per equilibrar la balança econòmica domèstica. No? I què intentem nosaltres? Doncs donar sentit al que us deia de garantir el dret de l'esport per a tothom i, per tant, intentar que cap família de cap municipi es quedi sense fer esport perquè no arribi a fi de mes. Per tant, jo crec que aquest, i per això m'aturava, és una de les línies estratègiques, és pressupostàriament també volem treballar força perquè per donar-li sentit, evidentment, perquè això té una traducció econòmica important i és d'aquelles línies que segur que anirem parlant amb tots i totes vosaltres. I com us comentava, no té sentit que no parlem i també fem un incís amb el que és l'esport adaptat, no? Que moltes vegades és el gran oblidat pels mitjans de comunicació, però no deixa de ser una realitat i no deixa de ser del tot cert que per ells, pel col·lectiu, i així m'han fet arribar, doncs saber que tenen una activitat programada, la que sigui, però que tenen una activitat programada és moltes vegades la millor de les teràpies, no?, que poden tenir i la millor de les medicines, com em diuen ells, que poden rebre. Per tant, quatre grans punts, quatre grans línies que venen a definir el primer dels objectius, que és garantir el dret, que és garantir, ja us dic, que totes les famílies, durant tot el cicle vital, tinguin fer activitat física, puguin fer esport. El segon dels objectius que en parlàvem era facilitar una pràctica esportiva sostenible, educadora i segura, evidentment. No? I ja ho veieu que això ho vam treballar abans, però que té molt de sentit. No? Deixant a banda que després en parlarem de la joventut esportiva i societat activa, que ho parlarem perquè és una de les coses noves que volem fer i que volem ampliar després, una vegada veiem el resultat a tot el que és el mapa dels municipis de la província. Tenim pel davant, jo crec que un repte molt important, juntament amb el que és tota la xarxa d'equipaments, que és tota la part de la promoció esportiva, tota la part d'esdeveniments esportius. Bàsicament perquè ajuda que la gent jove i no tan jove doncs, prengui, no?, consciència de que forma part de l'esport també la competició, però en segon lloc perquè també tenim tota una sèrie d'empreses lligades al món de l'esport, és a l'hora de llocs de treball, que vosaltres també coneixeu perquè moltes vegades heu recorregut amb elles o recorreu amb elles per l'organització d'esdeveniments, que tenen ganes de fer coses diferents adaptades a cada moment. Crec que estem en condicions i ho estem treballant també a nivell de la Diputació perquè tots tingueu accés a que hi ha una nova manera de fer esdeveniments esportius a cada un dels municipis adaptada a banda a cada moment de la situació. És a dir, que som capaços i l'esport ho ha demostrat que independentment de les mesures, evidentment si ens confinen a casa llavors estem parlant d'un esdeveniment diferent, perquè també ho hem fet, que també ho hem fet des de casa, si m'aporeu més lúdic, però també ho hem fet, però crec que estem en condicions de cada moment poder ofertar als nostres veïns i veïnes un esdeveniment que sigui adaptat a la situació greu, però possible, que ens està tocant viure. Per tant, volem posar-ho a la vostra disposició, volem que no ens aturem, que la ciutat sigui esportiva i no s'aturi i que siguem també palanca, no?, i eix vertebrador en aquests complicats moments. Tercer dels punts, dels objectius, que era el promoure entorns actius, com abans us parlava, és posar de protagonista el nostre espai públic, la nostra geografia, els nostres parcs, els nostres jardins, les nostres platges, els nostres camins, no? Perquè fem i s'ha fet molta activitat,
Però jo crec que ha arribat el moment de fer aquest plus, aquest salt de qualitat, i que sigui també concebut per tothom com un espai esportiu. Un espai esportiu vol dir també un espai en el que tothom pugui fer esport, en el que evidentment tothom se senti segur, per tant que siguem capaços de... explicarem un exemple, que són els nostres camins, des de la senyalètica a la il·luminació, la gent pugui sortir de forma segura i fer esport. Per tant, suport econòmic i condicionament de camins esportius serà una de les nostres també prioritats, i abans de fer això, doncs, evidentment, caldrà fer una diagnosi d'aquests camins esportius que vosaltres doncs, ens vingueu a sol·licitar. I aquí tenim, evidentment, també el projecte de la Team Verdida, perquè volem posar de manifest que l'esport en aquells espais on la renda per càpita és més més minsa, inferior a la resta, doncs tenim un paper que va molt més enllà del propi paper de fer esport i fer activitat física, sinó també tenim un paper vital en quant a la integració, en quant a la dinamització de la nostra gent jove i dels nostres espais i barris més populars, per dir-ho d'alguna manera. Us deia que l'altra, evidentment, pota imprescindible és la nostra xarxa d'equipaments. Disposem d'una impressionant i una meravellosa xarxa d'equipaments, però que, evidentment, requereix la seva actualització. Això és lògic i normal, i a dia d'avui no només la seva posada al dia, sinó també la seva adaptació a les noves mesures que se'ns està demanant per tal de que el veí i la veïna, quan entri a qualsevol instal·lació, tingui la completa seguretat, la completa certesa de que entra a un espai que és un espai net, que és un espai tranquil, que és un espai segur, on la seva única preocupació sigui, doncs, bàsicament, passar-s'ho bé fent esport. Per tant, digitalització d'instal·lacions esportives, ha arribat el moment de donar un pas endavant. Des de la Unió Europea també és un dels projectes que se li posa més accent, no només a l'àmbit esportiu, evidentment és un àmbit molt més ampli, però nosaltres hem d'aixecar la mà i hem de ser també pioners en això. Evidentment, treballem com vam treballar aquest estiu passat, si us recordeu tots i totes, el tema de les piscines d'estiu, que acaba sent també un element capdalt dels nostres municipis i també per a la nostra gent més jove i per als nostres casals d'estiu. I, evidentment, tot el que és i es ve fent, jo crec que de forma meravellosa, i s'ha fet durant la pandèmia, durant el confinament i després, a posteriori, el suport tècnic als equipaments esportius i el suport econòmic a la construcció i reforma d'instal·lacions esportives. Això sí, volem instal·lar una nova manera de fer-ho, més tècnica, si m'apureu, evidentment amb la vostra complicitat i col·laboració, i és doncs, treballar realment des del moment de la planificació fins al final quins són aquells equipaments, quines són aquelles instal·lacions doncs, que ens permeten enriquir, no fer-nos la competència entre nosaltres, enriquir el mapa actual d'instal·lacions esportives a la província. Per tant, aquests són una mica els objectius, quatre objectius que eren més, diguem-ne, estàndards, el que havíem treballat, tot i que hem anat, com veieu, modificant una miqueta alguns de les línies estratègiques per adaptar, perquè si no seria un pam surrealista, no? A la situació que estem vivint i la que ens tocarà viure, perquè jo crec que el 2021, i tots ho sabem, pel món de l'esport serà molt complicat, serà molt dur, perquè és cert que és un dels àmbits doncs, que, pel que sigui, ha estat més assenyalat. Per tant, més o menys hem intentat fer aquest retorn d'aquesta feina, però també adaptar-la a la nova situació i afegint un punt que ens semblava, evidentment, imprescindible, que li hem posat el de salvaguardar el sistema esportiu, a mi m'agrada dir l'ecosistema esportiu de la província, perquè dins del que és un ecosistema, doncs, evidentment, no estem parlant només de l'esport escolar o l'esport federatiu, sinó també estem parlant de moltes més coses i que és, jo crec, que ha de ser la nostra prioritat número 1. Per tant, el pla de xoc que des de l'àrea de l'educació, esport i joventut posem
i posarem a la vostra disposició, per una banda, la campanya 1, 2, 3 ja comunicativa que ja l'heu tingut per intentar i la repetirem les vegades que puguem per incentivar precisament que la gent doncs, no es quedi a casa, que pugui fer esport amb aquella xarxa d'equipaments que parlàvem abans i també amb l'espai públic que també ho hem comentat abans, però és el moment sobretot de reforçar la xarxa d'equipaments, els clubs i les entitats perquè tingui les mínimes baixes i evidentment hi ha anat molt bé i crec que vosaltres estareu d'acord, sobretot els més afortunats que són els petits municipis, la dinamització esportiva dels petits municipis perquè creiem no, que sou els que teniu massa sovint més problemes per quadrar també el pressupost i que des de la Diputació, si us podem donar doncs, un cop de mà a nivell també de pressupost, doncs, serà fantàstic per tots. Per tant, això és una mica el que us volia transmetre, les cinc principals idees i les principals línies estratègiques que hi ha sota de cada una d'elles. Jo no em vull ampliar molt més, després crec que podem parlar una mica més del que és el projecte com a àrea, però jo faria, crec que no hi ha cap altra diapositiva, jo ho deixaria aquí per si teniu algun dubte, poder parlar sobre això, després enfoquem el que és el projecte transformador i deixaria en reservar una estoneta també per dubtes i preguntes de la situació a dia d'avui. Crec que hi ha, no sé com mirar-ho, però crec que en el xat se m'ha fet alguna ja consulta, no? Sobre el tema. Si voleu, passem primer a les que teniu. No sé com, Isabel, com funcionem amb el tema de dubtes? Perdona, que estava mutejada. Escolta, hem comentat de fer-ho al final, si et sembla bé. Després de la intervenció de la Teresa i del Jordi, vale? Si vols, el que tu vulguis. Jo ja tenim, com dius tu, una pregunta, el que tu vulguis. Doncs fantàstic. Acabem amb la Teresa i el Jordi i passem. És que anava, quan us anava explicant, anava veient a la pantalla que sortien els xats. No porto ulleres. Per tant, era una manera indirecta de demanar-te socors perquè em diguessis que posa la pantalla. Val? Però passem amb la Teresa i el Jordi, si us sembla. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies, David. En tot cas, a la diapositiva número 2 per introduir el projecte transformador i després donar pas a totes aquestes intervencions i preguntes que, com molt bé deies, ja estan enriquint el nostre xat, us vull situar el que és el marc d'aquest pla d'actuació de mandat. Com bé comentava, la diapositiva 2 reflecteix, si me la podeu posar, una mica aquesta estructura per després poder explicar millor el projecte transformador d'esports. En tot cas, començo mentre el PowerPoint doncs, se situa. I el que vull dir en un parell de minuts, que el pla d'actuació de mandat, com no podia ser d'una altra manera, estableix les línies polítiques de l'equip de govern de la Diputació i està sustentat en dos documents. El de base és per un acord d'investidura que es va signar entre Junts per Catalunya i PSC el 5 de juliol del 2019 i el de base és de govern de la Diputació que, com molt bé ha dit el diputat, s'ha tingut que adaptar al nou context de la Covid. Per tant, a partir d'aquí teniu en aquesta diapositiva, ja podeu veure, els dos grans blocs, que és el marc estratègic i el marc operatiu del que és aquest PAM o d'aquest projecte estratègic de la institució. Marc estratègic està definit amb la missió, visió i valors que podreu trobar a la pàgina web de la Diputació amb un document que es diu Pla d'Actuació de Mandat 2020-2023. Està detallat el contingut dels principis, dels valors de la institució. A partir d'aquí s'han definit una sèrie d'objectius estratègics vinculats als ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible i a l'Agenda 2030, no podria ser d'una altra manera. Hem creat aquesta xarxa de governs locals i finalment s'han definit i aprovat el mes de juliol els objectius transformadors de la Diputació, que el que volen, la voluntat que tenen, és la transformació social, econòmica i ambiental. És l'esperit que comentava ara mateix el David d'aquesta transformació de les nostres comunitats. Pel que fa al marc operatiu, doncs són les línies o els eixos estratègics de cada una de les àrees i els programes pressupostaris que la sustenten.
Aquests programes pressupostaris, per dir, donar-vos dues idees molt, molt importants. Què defineixen? Doncs defineixen el catàleg de serveis, que ja coneixeu el del 2020 i estem treballant ja amb el proper, que serà 2021-2023, tot el que queda de mandat. Pressupostos que, a més, estableixen el que és el gran paquet del Programa General d'Inversions, el que fins ara en dèiem les meses de concertació, i el tercer gran bloc, que seran els programes específics on hi volem incidir, com comentava molt bé el David, amb noves iniciatives i amb noves propostes. Tots aquests tres grans blocs, no puc deixar de dir, que han tingut, a més, una injecció important per fer front a tota la situació Covid, que ha sigut aquest pla de xoc que la Diputació ha aprovat amb 100 milions d'euros, en el qual s'han establert 5 línies estratègiques i una d'aquestes línies, el de la reactivació social, educativa, esportiva i cultural, es troba a la nostra àrea amb una injecció, com molt bé deia, de 17 milions d'euros, 6 milions que hem fet a través d'un fons de prestació i 11 milions que desplegarem al proper pressupost. Per tant, ja amb la següent diapositiva, de la tercera, us comento, dels 17 objectius de desenvolupament sostenible que es van aprovar a nivell de Nacions Unides, la pròpia Diputació en desplegarà 16. Deixeu-me dir, en tall de broma, que el de la vida submarina encara no, tot i que el David pot ser que em digui demà que igual ja ens hi posem, Però en principi en tenim 16, en el qual veieu aquí hi ha un rànquing de nombre de projectes i percentatge, i deixeu-me destacar aquests tres primers, L'ODS de desenvolupar institucions sòlides per co-crear valor públic, aquesta és una gran fita. L'ODS 11, per tal d'aconseguir una xarxa de governs resilients, com molt bé deia també el David, és una gran aspiració nostra, inclusius i segurs, sobretot en aquest context. I el tercer rànquing, el de promoure un creixement econòmic, com molt bé comentàvem, també sostenible, però tenint en compte tots els col·lectius vulnerables. Em direu, on estan els ODS d'esports? Doncs els ODS d'esports són transversals, recullen ODS tan importants com el 4, que és l'educació de qualitat, com el 10, que és la reducció de les desigualtats, o com l'11, el de ciutats i comunitats sostenibles, que després el Jordi concretarà amb l'objectiu transformador. I ja per finalitzar, la tercera diapositiva, la número 4, aquí teniu la foto del compromís de la Diputació. Els 19 projectes transformadors estan agrupats, com podeu veure, en 4 grans blocs, que són les 4 esferes de l'Agenda 2030, les persones, la prosperitat, el planeta i les aliances, i com molt bé podeu veure, en el número 3 està el de Joventut Esportiva, Societat Activa, que lidera esports, que ara us explicarem molt breument, però que també està en coordinació amb el primer, el de Noves Oportunitats Educatives 4.10, que lidera Educació i Joventut, però que treballem de manera coordinada. Per tant, per sintetitzar ja la meva intervenció, 3 idees. 19 projectes transformadors per respondre a aquests reptes transversals de la nostra societat. 19 projectes transformadors que desenvolupen 16 objectius de desenvolupament sostenible, els ODS, estructurats o desenvolupats amb les 9 àrees organitzatives que té la Diputació, en la qual esports es troba en aquesta nova àrea d'educació, esports i joventut. Per tant, donaríem pas ara a l'explicació del transformador i ens trobarem en el xat. Jordi? Molt bé, Teresa, gràcies. Bon dia a tothom. Sintèticament, com ja ha fet referència el David i la Teresa, una pinzellada sobre aquest projecte transformador que lidera esports, amb aquest nom, Joventut Esportiva, Societat Activa. El propi nom explica bastant el que pretenem amb el projecte. Intervenir en la joventut perquè gràcies a l'esport tinguem societats més dinàmiques, més saludables. Tenim 19 projectes transformadors en la corporació, en aquest mandat, que donen contingut en el desplegament del PAM i que tenen uns àmbits novedosos de relació amb aquests objectius de desenvolupament sostenible. Concretament, estem a l'àmbit de les persones, el David ha explicat
El nostre objectiu principal és fer arribar la pràctica esportiva a tothom, per tant, estem en l'àmbit dels ODS de les persones. Com que formem part de l'àrea d'educació, joventut i esports, aquest projecte té una vocació transversal dintre de la pròpia àrea. Entenem l'esport com l'eina, entenem l'educació com la vessant de l'esport, l'esport amb valors, i entenem la joventut com el col·lectiu Diana beneficiari, per tant, d'aquest triangle joventut, educació i esports, que configura la pròpia àrea d'aquest mandat, doncs establim moltes sinergies enriquidores en aquest projecte, que amb caràcter pilot començarem el 2021. La descripció del projecte, sintèticament, la teniu a la pantalla. Consisteix en incorporar en els serveis d'atenció de les persones municipals la figura dels educadors o educadores esportius per acompanyar joves i adolescents en aquesta forquilla entre 12 i 18 anys per dinamitzar a caràcter activitats esportives lúdiques, saludables, inclusives i innovadores a qualsevol àmbit dels nostres municipis, tant al medi natural, sigui en la llera del riu, sigui a la platja, com en el medi urbà, a les places, als parcs i també a les instal·lacions esportives convencionals, instituts i escoles. Per tant, aquí veieu una gran lligam del projecte amb els diferents objectius que el David us ha explicat abans. A l'indoor, les instal·lacions, l'esport per tothom. D'alguna manera, el projecte fa com un consolida, intenta lligar els 5 objectius que hem definit esports d'aquest mandat que el David us ha explicat prèviament. Quins objectius pretenem? Els teniu identificats en aquesta diapositiva? Doncs garantir la pràctica esportiva, concretament als col·lectius de joves més vulnerables, disminuir l'abandonament esportiu, el sedentarisme entre els joves avui en dia, malauradament, creix de manera alarmant, és molt còmode estar-se a casa i amb el confinament, malauradament, encara més, i fer servir doncs les taulets i els jocs d'ordinador i no sortir a bellugar el cul. Perdoneu que faci servir aquesta expressió, però és un problema que tenim. I aquest sedentarisme sovint ha vingut per quedar-se. I a vegades tenim infants amb hàbits esportius que no consoliden en la seva adolescència i després abandonen la pràctica esportiva. L'altre objectiu és favorir la generació de projectes de vida amb equitat, sense exclusió, sense diferències de gènere, ni de sexe, ni de res, ni de races, a l'esport com a element inclusiu. Augmentar, condicionar entorns actius a l'espai públic, en línia del que dèiem abans, de l'esport a l'outdoor. També hem de dinamitzar activitats, però també aprofitar per fer-ho amb espais públics del municipi, els parcs, les places, i impulsar aquesta vessant educativa, entenent els valors implícits que comporta l'esport. La relació que té aquest projecte amb els ODS, abans la Teresa ja els ha citat, tots som conscients, tots i totes, que l'esport educa, per tant, relació amb l'objectiu educació de qualitat, que l'esport ens iguala, per tant, relació amb l'objectiu reducció de desigualtats, i que l'esport, el medi natural i urbà, és un valor afegit per fer entorns actius. Per tant, vindria vinculat aquest amb l'ODS 11, de ciutats i comunitats sostenibles. Com pensem implementar aquest projecte? Doncs farem una prova pilot el 2021, la farem amb un grup de barris, de municipis, de barris que tenen un índex elevadíssim de vulnerabilitat social, en aquests municipis que formen part del projecte T, que us ha avançat el David, que és aquesta confluència de la Llera del Besòs amb el litoral. Per tant, barris amb un alt índex de vulnerabilitat i barris que configuren un espai geogràfic propi. Aquestes dues condicions ens han ajudat a determinar com volem implementar aquesta prova pilot 2021. Si la prova pilot va bé, que esperem que sí, el 2022-23 la nostra voluntat és incorporar aquest projecte en el catàleg i que el puguem fer extensiu a tot el territori. Les obligacions, les aportacions de la Diputació seran de tipus econòmic en aquest projecte, però també donant suport tècnic i assessorament a la formació dels educadors esportius, i el rol dels ajuntaments bàsicament vindrà donat amb l'elecció dels participants, joves i adolescents, dels agents esportius, entitats, associacions, clubs que formin part del projecte, amb la tria del tècnic, tècnica, educador i amb la coordinació interna, aspecte molt important, de la transversalitat amb els serveis educatius de benestar social dels municipis.
això no és un projecte només de l'àmbit d'esports. Lidera esports, però té moltíssimes transversalitats. Per acabar, destacar tres potencialitats del projecte transformador. La lluita, com hem dit, contra el sedentarisme i l'abandonament prematur de la pràctica esportiva, el condicionament i la dinamització dels espais esportius a l'aire lliure, un potencial transversal, l'anunciava ara abans, el tema de l'educació amb valors, l'acompanyament a les transicions educatives i la millora de la salut i les relacions socials dels joves. Aquest és el gran caràcter transversal del projecte, més enllà de les dinàmiques organitzatives internes amb esport, amb salut, amb educació, amb benestar social, amb els diferents departaments. I, finalment, un gran potencial replicador. Entenem que d'aquesta prova pilot i de les experiències que puguin sortir puguem replicar el projecte amb efecte taca d'oli a la resta del territori de la província d'acord amb els municipis que puguem disposar, d'acord amb els recursos, perdó, que puguem disposar en el 22-23. Bé, dit això, per part meva acabaria amb la presentació sintètica del projecte transformador i em toca donar-vos pas en la part d'aquesta del chat que heu anat fent aportacions. La Isabel ens llegirà les aportacions que hagueu fet, de les que hagueu escrit en el chat. I si algú de vosaltres vol fer aportacions verbals, doncs també té el micròfon obert, un cop acabades aquestes aportacions, per poder-les traslladar a tots i a totes. Si hi haguessin més preguntes de les que poguéssim donar resposta en la sessió d'avui, ens comprometem a enviar-vos tota la resposta a través del correu electrònic. D'acord? Per tant, Isabel, et torna tocant a tu. Val, doncs mireu, la Sònia González, la regidora d'Esports de Palafolls, pregunta quan sortirà la subvenció per habilitar els camins esportius i si ja sabem les condicions. Albert, si et sembla, sí. Pots fer 5 cèntims del treball de diagnosi i de les expectatives que estem, bueno, del treball que estem fent per vincular un ajut complementari en aquesta diagnosi amb el tema de les reformes. Sí, gràcies, Jordi. No sabia si entrar o no. Benvinguts i gràcies a totes i tots per ser-hi. Realment és una plec molt important. Sònia, la pregunta que fas va en relació a la presentació que ha fet el David de la potenciació de l'espai públic. L'expectativa de tenir subvenció és una feina, com diu el Jordi Cabero, que estem treballant, que s'ha plantejat i que d'acord amb les indicacions de l'àrea, doncs, es vol obtenir recursos en algun àmbit específic d'inversió per la millora, condicionament, senyalització dels itineraris per fer esport. Senyalització i difusió. Seria un suport que contindria aquestes tres característiques, no només la millora física, sinó també la senyalització i la difusió perquè tothom utilitzi aquests camins. Això és un projecte, no tenim data, ni tenim encara una expectativa clara. Sí que tenim és tota la base de la feina feta. I llavors us animo a seguir apostant pel que és la diagnosi dels vostres camins, dels vostres itineraris, que és la base que hem pogut recollir amb tots els 1.300 de quilòmetres d'itineraris ja diagnosticats. Hem pogut recollir aquesta anàlisi, aquesta necessitat vostra, per poder-ho elevar amb aquest projecte de poder rebre subvenció. Per tant, la línia per demanar diagnosi d'itineraris esportius seguirà oberta mitjançant el catàleg i aquesta seria la primera porta que donaria peu a poder accedir o seguir accedint a la resta de recursos. Tenim ara projecte diagnosis de camins. El següent pas, un cop diagnosticat el camí, seria fer el projecte d'execució d'aquest condicionament, el projecte de senyalització i la difusió de l'ús de l'itinerari. I el tercer i últim pas seria en cada cas, doncs, poder invertir i poder-ho posar en marxa. Amb això jo crec que hem donat una idea de com estem ara, a la Sònia. Gràcies. Perfecte. Doncs el Josep Moya, el regidor de Sant Pere de Ribes, pregunta que si ells canviessin la il·luminació a llums LED per fer equipaments esportius més sostenibles, si seria una intervenció subvencionable per la Diputació. Albert, endavant, també. T'ha tocat. M'ha tocat. Pots explicar també la part del suport tècnic a l'eficiència energètica
no només l'obra, sinó també el paper, diguem així. Eh? Molt bé. Gràcies. Josep, hola. Suposo que també hi ha molts i moltes de vosaltres que esteu interessats en temes d'inversió. La pregunta del Josep ens fa és sobre els LEDs. Com diu el Jordi Cabero, una cosa és analitzar quins LEDs, quins rendiments, no només de consum, sinó també econòmics, tindrà l'Ajuntament. Això ho podeu sol·licitar a través del catàleg. Són els estudis, els plans d'eficiència energètica de les instal·lacions esportives i és un recurs que tenim obert cada any. Aquesta és una branca. L'altra, la inversora. El que hi ha disponible pels ajuntaments és el Programa General d'Inversions. El Programa General d'Inversions que es va aprovar el 30 de juliol d'aquest any 2020 i que té dues línies. Ja coneixeu, suposo, la línia 1, que podeu presentar 3 sol·licituds com a màxim. Estem parlant a nivell municipal, no només d'esports. I la línia 2, que és el fons que un fons de compensació i és per justificar despesa que feu i que heu hagut de fer, sobretot per fer front a la Covid. Per tant, si teniu una necessitat d'inversió en LEDs, ho podeu canalitzar a través del Programa General d'Inversions. Ja coneixeu la gran novetat, suposo que tots esteu al cas, ja coneixeu la dotació econòmica que tindrà el vostre Ajuntament, tant per la línia 1, és a dir, per aquestes 3 sol·licituds, com per la línia 2. Això és per nosaltres és una meravella poder saber quin és l'horitzó, l'expectativa que teniu de finançament i, per tant, us ha de servir per, justament ara, ajustar les vostres necessitats als recursos que tindreu de Diputació. Sovint, el Programa General d'Inversions és una eina que s'utilitza per les grans inversions i s'ha de dir que moltes vegades aquestes grans inversions necessiten d'altres fonts de finançament que no arriben i que, per tant, aquells grans projectes queden a vegades estroncats i sense poder-se executar. Aprofito, Josep, la teva pregunta perquè analitzeu si un canvi de LED, doncs això seria objecte del Programa General d'Inversions o no. Hi ha un detall que és molt important i que sí que és remarcable, que ha de ser un sistema inventariable, una inversió. La substitució del material fungible seria una despesa que no entraria pel capítol 6 o capítol 7 del Programa General d'Inversions. Si el que esteu canviant és tecnologia, sistemes, làmpades, sectorització elèctrica, això sí és Programa General d'Inversions. Si únicament el que voleu és adquirir i canviar les làmpades, això no seria Programa General d'Inversions. Tenim una línia específica per la sostenibilitat? No, encara no hi ha, que jo conegui, cap línia específica per la sostenibilitat i l'eficiència energètica. Moltes gràcies. Escolteu, amb el tema de, bueno, a banda de que bueno, parlem i a més tot això ho seguim parlant a nivell més tècnic, que avui era una mica el que era objectius de mandat i línies estratègiques més que entrar, doncs si entra, que entenc que és molt important, evidentment, si entra això o no entra això, vull dir que avui parlàvem una miqueta més del que eren les definicions de les polítiques públiques d'esport de la província i de cada un dels vostres municipis, perquè jo us deia que sou els actors, però perquè tingueu, soc una mica més optimista que l'Albert, jo crec que pel 2021 tindrem una dotació econòmica per poder afrontar, per exemple, el que parlàvem dels camins i dels espais públics per habilitar-los i poder fer esport. Si ho marquem com a prioritat en el moment actual, també ho podem marcar com a prioritat pressupostària. Vull dir, tot això és una feina que va evolucionant amb el temps i estem en un moment que, clar, que és d'incertesa màxima en tots els sentits i en tots els àmbits de la nostra vida i de la nostra economia. I per tant, és molt difícil fer projeccions de què passarà i què prioritzarem, però, sens dubte, el que podem fer ara és anar marcant l'accent amb allò que creiem que serà les prioritats i, per tant, també a nivell pressupostari. Per això us dic que això serà important. I hi havia també la pregunta de, ara, no?, de les digitalitzacions, què vol dir? Bueno, digitalitzar el món de l'esport és posar-lo al dia. I vosaltres ho sabeu, que hi ha moltes entitats i clubs, l'Aurea crec que ens ha fet arribar, no? No sé si hi ha l'Aurea, però bueno,
les necessitats de modernitzar-nos, que ens havíem quedat enrere. Hi ha molts clubs als nostres municipis que fan una feina brutal de promoció esportiva, però us veu, a nivell de gestió de les instal·lacions o del propi club, doncs estan encara en el segle passat. Jo crec que hem d'empènyer a fer aquest salt, que és un salt, jo crec que qualitatiu, que també els ajudarà amb ells. Digitalitzar les instal·lacions esportives és saber des de com fem per complir els percentatges d'aforament a cada moment i a cada hora, no? Per entendre'ns. És a dir, que si tenim marcats que hi ha un 50% com a molt de l'aforament, hem de poder ser capaços de saber a cada instant quin és aquest percentatge d'ocupació de la instal·lació. Per dir-ho d'alguna manera, podem anar fins a un pams més i lligar-ho també, i que hi hagi un lligam entre aquesta informació que disposem i que poder baixar-te un aplicatiu al mòbil per part dels usuaris per saber també quina és la disponibilitat, o fins i tot per tancar, com ens demanen ara, no? Que s'ha de tancar, com es diu, com si estiguéssim a la botiga, ara s'ha anat al cap al... allò amb sol·licitud prèvia, l'activitat, no? Doncs més enllà de trucar per telèfon, hauríem de disposar i ajudar-nos i fer-nos ús de les noves tecnologies. És evident que per la Unió Europea és un dels eixos, no de les quotes, sinó en general, perquè ens evita desplaçaments, ens evita la mobilitat, ens estalvia en la situació actual, doncs, la presencialitat, no? I permet, doncs, que la vida continuï. I nosaltres ja ho hem posat de manifest i ho hem treballat amb qui tocava, perquè, com bé es deia, i no recordo qui, formem part d'aquest àmbit, que sigui un dels àmbits, en plural, que sigui beneficiat per aquesta estratègia que, com bé deies, era pròpia de la Unió Europea, i per tant que sigui més fàcil poder atorgar recursos. No ens estem, perquè tots ho tingueu i tot és clar, no ens esperem únic i exclusivament els recursos propis que ens pugui venir d'atorgar la pròpia Diputació, perquè el 2021, ja us dic que serà un any molt complicat de diners, ho sabeu vosaltres perquè els municipis ho teniu complicat. Ho sabeu que, tot i que l'Estat hagi permès, no?, hagi fet aquest canvi de criteri i, per tant, els superàvits es puguin usar per part dels municipis, no és una mesura que ens afecti directament a la Diputació. Per tant, el pressupost de la Diputació es veurà directament afectat també per la crisi econòmica generalitzada i, per tant, els recursos hauran de ser molt prioritzats i tenir molt clar cap a on han d'anar. I, per tant, no estem esperant només aquests recursos propis de la Diputació, sinó que estem picant portes i obrint portes, doncs, a formar part d'aquests projectes que, com bé deies, la Unió Europea està posant a disposició dels estats. Per tant, tingueu clar això, vull dir que sabem de com estem tots, de com esteu tots, i el que no estem és aturats, vull dir que estem treballant per intentar dotar-nos de més pressupost per revertir-ho al vostre favor, precisament. No? Vale, el Pau Mejías, el regidor de Tordera, era qui preguntava el tema de la digitalització d'instal·lacions esportives. Entenc que queda contestada amb la teva intervenció, no, David? Sí, però vamos, que estic a disposició, vull dir que he marcat en la línia general. Després la digitalització anirà molt lligada a quin és el pressupost. Vull dir, clar, si tenim un pressupost molt alt, doncs podem arribar a un punt de qualitat màxima. Si és més moderat, doncs igualment serà prioritat, però arribarem on podem arribar. Per tant, vull dir, dependrà molt també d'això. D'acord. El Laureà Fanegas, de l'Hospitalet, comenta: bon dia, gràcies per la presentació. Penso que aquest nou PAM és una bona oportunitat per sincronitzar els objectius amb els que el programa Next Generation de la Unió Europea. A Espanya els hi toca uns 140.000 milions d'euros d'inversions per lluitar contra els efectes econòmics de la pandèmia. La Diputació hi participa. La pregunta és si els objectius estan sincronitzats. Ajudaria a donar més empenta a aquest projecte. Gràcies. La Teresa ha contestat a través del xat, donant-li les gràcies, i diu que, doncs, que ho tindríem en compte. Hem presentat diversos projectes per la Unió Europea. No sé si voleu afegir alguna cosa més.
Sí, bueno, jo només, bon dia, agrair la presentació i el que deia ara, tenim un projecte, nosaltres estem treballant per presentar precisament una de les línies que aquest projecte de Next Generation apunta cap al món de l'esport és precisament el tema de modernització d'infraestructures esportives i transformació digital de les organitzacions esportives, que diguem-li administració, diguem-li entitats. Per tant, una sincronització dels objectius del PAM, de la Diputació, amb aquest programa, que també va cap fins al 2023, penso que li donaria una certa coherència, no? Perquè fins i tot podem anar a buscar calés a fora, no? De cara, sobretot, als municipis mitjans, grans i potser també pels petits. Era una apreciació només d'intentar lligar aquests objectius de PAM cap als projectes de la Unió Europea que tenim possibilitat de trobar-ne finançament. Només anava en aquesta línia de pregunta. Gràcies. Sí, sí, perfecte. Jo crec que queda clar que anem pel mateix camí. Molt bé, doncs en principi no hi ha res més, no hi ha cap pregunta. Ah, perdoneu, acaba d'entrar una. El Manel Vázquez, de Vallirana, diu: bon dia, gràcies per la presentació i la bona feina que feu. Ens podeu fer 5 cèntims sobre el projecte d'adequació i millora de les piscines d'estiu? Gràcies. I tant, a l'Albert li encanta aquest tema. Ha sigut, home, perdoneu, aquest estiu, recordeu-vos que ha sigut un dels temes, les piscines d'estiu, com ho fèiem i què s'havia de fer i deixar de fer. Albert, quan vulguis. Gràcies. A veure, el projecte d'adequació i millora de les piscines d'estiu, així, tal com s'ha explicat en el PAM, és una prioritat sobretot enfocada als municipis petits, municipis de menys població i que sovint coincideix que tenen poca estructura tècnica per fer seguiment de la qualitat de les condicions de l'aigua i llavors necessiten d'un suport de la Diputació, un suport material. Per tant, allà el que fem és demanem una sol·licitud d'agrupació de municipis i anem a fer un seguiment durant l'estiu de com s'està conduint el manteniment. I aquesta és una experiència que es posa al PAM precisament perquè se li dona valor en el sentit de que les instal·lacions esportives s'han de mantenir i han de preservar les condicions de seguretat, especialment doncs, les d'aigua. I llavors, a partir d'aquí surten també moltes possibilitats de ser ampliat, no? Perquè en base al manteniment i a les necessitats que van sorgint, doncs surten també adequacions, inversions a les piscines, i això es relaciona amb el programa general d'inversions o amb simplement inversions que fa cada ajuntament. I és això. Bàsicament, no sé si té respost, Manel. Si vols, Manel, si vols mateix, tu mateix parlar o... És a dir, que ara per ara és un recurs que és un pla està al pla de mandat, vol dir, es voldrà potenciar el suport que es fa des de Diputació pel manteniment i pel que són les actuacions ordinàries, sobretot amb instal·lacions que requereixen complexitat tècnica. Piscines d'estiu, i intentarem ampliar-ho també amb altres tipologies. Gespes artificials, potser, o piscines cobertes. Sí? D'acord, gràcies. Val. La Núria Carné, de l'Ajuntament de Caldes de Montbui, comenta, no sé si potser ja ho heu parlat, ella pregunta sobre les ajudes pels canvis de gespa artificial als camps de futbol. Voleu que contesti? A veure. Sí. Sí. Els canvis de substitució de gespa artificial se'n van al Programa General d'Inversions. Com a canal, és una inversió i, per tant, se'n van cap aquí. També tenim el suport tècnic, els assessoraments, per saber no només els costos, sinó també inclús el sistema més adient en funció del vostre camp i també la tramitació i el calendari. Però si el que preguntes és per l'ajut econòmic, s'aniria al Programa General d'Inversions. Moltes gràcies. El Pol Guerra, regidor d'Esports de Santa Eulàlia de Ronçana, diu, per acabar d'entendre el tema de les inversions, entenc que quan parlem de grans obres, canvis de gespes als camps de futbol, reformes importants en instal·lacions, hem de fer ús del Plan General d'Inversions, oi? Gràcies.
Sí, efectivament. És aquest el canal i només tenim aquest. És a dir, si els que esteu aquí d'esports, ampliacions, nous pavellons, noves sales esportives, reformes de piscines, canvis de gesp artificial, ja ho ha dit el David, no hi ha una altra línia específica, això està tot canalitzat, integrat dintre del programa general d'inversions. Per tant, el 30 d'octubre, us recordo, és a dir, aquest mateix divendres, acaba el termini per informar a la Diputació, no per sol·licitar, per informar a la Diputació dels projectes, dels tres projectes de la línia 1, i haureu de veure si Esports està dintre d'aquests tres projectes. Són tres projectes d'Ajuntament. I, per tant, ja sabeu, està publicada la dotació que us pertoca en aquesta línia 1 i fer-vos càlculs de dir, home, el canvi de gespa, que són 250.000, 200.000, m'hi cap aquí, ho puc sol·licitar, doncs informem. Hi ha dos períodes. Una cosa és informar, que s'acaba ara, i l'altra ja és sol·licitar. Per sol·licitar heu de presentar ja molta més documentació i no em vull estendre. Però la pregunta era molt concreta, la resposta és sí. Gespes artificials, programa general d'inversions. Perfecte, gràcies. En Manel Vila, de Sant Feliu de Codines, comenta, si no he entès malament el catàleg de serveis que sortirà el 2021, ja serà el mateix fins al 2023, en lloc de sortir-ne un cada any, oi? No, no, potser no, a veure. Sí, voleu, contesto jo. En inici estem treballant per fer un catàleg que aglutini el que queda de mandat. Això no vol dir que no tinguem que fer adaptacions. S'ha fet un estudi intern amb col·laboració i participació de vosaltres, en el qual la reiteració de serveis i productes del catàleg any rere any doncs, provocava molta burocràcia i molta tramitació. Hem intentat aglutinar-ho per consolidar aquells recursos i aquells programes que tenen ja una trajectòria i que tindran volada, però com molt bé ha dit el diputat, davant de la incertesa i davant dels nous escenaris, això no vol dir que haurem d'adaptar el catàleg a les diferents situacions. Per tant, pot ser que florin nous recursos o pot ser que d'altres es redueixin, no? Per tant, la voluntat i la idea és treballar 2021-2023 amb totes les adaptacions i singularitats que calguin per adaptar-nos a aquests nous temps tan canviants. Molt bé. La Griselda Castells, regidora de Sant Pere de Torelló, comenta, pel que fa al projecte de creació i reactivació de noves entitats esportives, escoles de futbol, bàsquet, patinatge, les ajudes són la genèrica promoció activitat esportiva de la línia del catàleg de serveis? Hi ha alguna altra ajuda o suport? Jordi. Sí. Que no ho sé de memòria. Aviam, pròpiament no tenim línies de suport d'entitats per una qüestió competencial. En tot cas, el Mario ens pot detallar quins instruments del catàleg d'activitats. Fins ara ens hem centrat molt en els equipaments, poden donar resposta amb aquesta dinamització de l'activitat esportiva municipal que l'Ajuntament pot fer en col·laboració amb entitats del seu àmbit territorial. Mario. Gràcies. Per part de l'Oficina d'Activitats Esportives oferirem al catàleg 2021-2023 diversos suports que, com diu el Jordi, econòmics, que l'Ajuntament ha de coorganitzar amb les entitats. No podem donar ajuts, com ha dit el Jordi, per un tema competencial directament a entitats. Això sí, activitats, esdeveniments i altres organitzacions esportives que es coorganitzin amb els ajuntaments seran subvencionables. Tenim, bàsicament, tres o quatre instruments. Econòmics tenim tres. La dinamització de l'activitat física i l'esport local, que és un fons de prestació en el qual, segons uns criteris de repartiment, els ajuntaments reben una dotació econòmica per avançat per dinamitzar les activitats esportives dintre d'uns àmbits. Això ho detallarem dintre del catàleg. Després tenim un altre recurs econòmic en concurrència competitiva, és a dir,
que els ajuntaments demanaran cadascú el seu, i que és els programes d'activitat esportiva continuada, que són tots els programes d'esport, esport salut, esport inclusió que feu als ajuntaments directament o en col·laboració amb entitats. I també tenim una dotació econòmica per un recurs que són els esdeveniments esportius. És a dir, qualsevol esdeveniment esportiu de rellevància que organitzeu vosaltres directament o amb alguna entitat empresa perquè la utilitzeu per organitzar els vostres esdeveniments, també serien objecte d'aquests ajuts econòmics. Finalment, un suport indirecte que fem a les entitats seria el suport material, és a dir, un suport als agents esportius locals, i aquí li hem canviat el nom perquè abans es deia, fora català, que es deia gestió d'entitats esportives. Aquí el que fem és unes diagnosis barra formació amb els ens locals i les entitats dels municipis de cara a posar en ordre, diguem-ho així, la seva gestió a nivell econòmic, a nivell de recursos humans, a nivell de gestió normativa, per tal de millorar la gestió habitual. Vale? Això sempre a través dels ens locals que sou vosaltres. Bàsicament, aquests serien els quatre... Per tant, millorar la gestió vol dir millorar també el compte d'explotació, perquè de vegades les dues coses van molt lligades i sabeu el patiment que teniu amb els reequilibris a fi d'any. Per tant, podem ajudar perquè això sigui possible. Val? No sé si, una vegada dit això, no sé si hi ha més coses, si us sembla, perquè podem fer una jornada un altre dia més tècnica, si voleu, i parlant d'aquests temes que veig que són també molt importants per tots vosaltres, si podem entrar més al detall. I no sé si teniu també, que us volia comentar, a la vostra disposició per si teniu consultes de quina és la situació el dia d'avui actual amb les noves mesures impulsades pel Procicat, si teniu algun dubte de per on van o no van, no sé si esteu al cas. Si no, volia dir una cosa. Sí, digues. No sé qui volia dir una cosa. L'Albert. Perdoneu. David, disculpa. És simplement perquè per crear una mica l'atenció amb la presentació del PAM, que realment tot el que us hem explicat després es trasllada en tots i cadascun dels instruments i ho trobareu com a canvi i novetat. És a dir, s'està parlant de les ODS, s'està parlant de que tothom faci pràctica esportiva i alhora m'esteu parlant de gespa artificial. Això haurà d'anar vinculat. És a dir, la novetat és que quan rebem les vostres sol·licituds de Programa General d'Inversions, preguntarem quanta gent farà esport en aquest camp de futbol, quantes noies faran esport en aquest, quin projecte esportiu tens al darrere. No només parlarem de la gespa i del cost de la gespa i del finançament. I això és un canvi de xip que sí que volia destacar abans de tancar una mica l'aportació. És a dir, la vessant tècnica i la vessant més d'orientació i d'estratègica doncs estaran totalment vinculades. I això us ho trobareu a cada pas. Vull dir que aquests que heu demanat al PowerPoint crec que és molt important que el tingueu i que també el traslladeu dins dels vostres ajuntaments perquè després les coses que sol·liciteu també vagin avalades amb això, que seran les preguntes que us farem després. Disculpa, David, una mica... Em quedava amb aquest... Cap problema. Només queda una pregunta, David, et sembla? Sí, mira, l'Ignasi Tanyà de Call d'Atenes comenta que llavors per equipar un nou pavelló pregunta si s'ha de sol·licitar pel Pla General d'Inversions. Albert. Per equipar el nou pavelló, a veure, si és material, si són equips, maquinària, porteria, cistelles, això és inventariable, podria ser pel Programa General d'Inversions. És una mica, amb perdó, utilitzar recursos molt grossos en funció també de la inversió que s'hagi de fer, ho heu de valorar. Perdó, en tot cas, afegir, Albert, amb la pregunta que fa el regidor de Call d'Atenes, que si es tracta de material inventariable esportiu, com poden ser cistelles, porteries, etc.,
traurem, si Déu vol, la convocatòria anual de material inventariable a través del catàleg. Sí, i la gran inversió és la que aniria a través del Programa General d'Inversió. Correcte, Jordi, gràcies. Sí. Doncs, si us sembla, fem l'última de les coses una mica extra, per desgràcia, per les circumstàncies. Si teniu algun dubte de la situació actual i tot això, doncs ho comentem. Ja sabeu que el decret ens demana que a les 9 donem per acabat les activitats esportives a les instal·lacions i centres esportius. Per tant, jo us dic que s'ha demanat que es prengui de nova consideració ampliar fins a les 10. Si no es pren en consideració, doncs a les 9 s'hauria de deixar de fer l'activitat. D'acord? I a partir d'aquí ja sabeu que els vestidors en camps de futbol i pavellons estan tancats i, en canvi, amb els centres esportius, amb els gimnasos, guardar les distàncies i mantenir la seguretat, ja sabeu, doncs, sí que es poden fer ús. En tot cas, la normativa està feta perquè a les 10 tothom està a casa seva. Val? Que a les 9 és anar acabant l'activitat i fer que la gent doncs, doni compliment al toque de queda i estigui a les 10 a casa seva. No sé si en aquest sentit algun interrogant, pregunta. Sí. Jo tinc una qüestió, David. No sé, la faig per preguntar perquè no sé què li passa al xat, que no puc enviar-la. Digues, tranquil. Disculpa, sóc la Maria Antònia Barragán de Sant Boi i vull fer-te una pregunta. Tu que estàs a les diferents taules amb el Procicat i fins i tot amb l'àmbit esportiu, hi haurà alguna mesura més que afecti el cap de setmana? Dic per la complicació que comporta el tancament i la redistribució dels entrenaments. Pues, a mi també m'agradaria saber-ho, però no ho sé. No ho sé, de moment totes les mesures que s'estan prenent s'està fent amb la intenció de que, evidentment, no s'hagi de tancar ni fer cap confinament al cap de setmana, però s'haurà de veure l'evolució de les xifres per veure quines són les decisions. Llavors, en funció de les xifres, seran més o menys dràstiques, no? O sigui que aquesta és la situació més enllà, és complicat saber què passarà. Vull dir, fa un mes seria impensable el que, com estem avui, no? Vull dir que tot plegat és molt, molt, molt difícil, la veritat. Jo, de dues maneres, si em pregunteu, i encara no em pregunteu, crec que a dia d'avui el problema no són les instal·lacions esportives, el problema no són els gimnasos, sinó crec que els problemes és els espais aquests en l'àmbit esportiu nostre, de lliure accés, més enllà dels botellons i tot això, que ja no entro. O sigui, el tema esportiu, l'únic problema que li trobo jo, si m'apureu, és en aquells espais públics de lliure accés on no hi ha control per part de cap gestor ni per part nostra, vull dir, si no enviem a la Guàrdia Urbana, no? On es fa esport de contacte i, per tant, fàcil transmissió entre asimptomàtics. No? La resta d'espais, jo com a mínim defenso que són espais que s'ha treballat prou bé per tots els municipis i per tots els gestors, en aquest cas, que hi hagi gestió indirecte i, per tant, entenc que són estan més. Ara bé, si és cert que si hi ha un toque de queda i a les 10 s'ha d'estar a casa, doncs pues a les 10 s'ha d'estar a casa per facilitar també la feina de controlar l'espai públic. Aquesta és la situació. Jo, si t'adormes, si voleu, conforme vagi sabent coses, les vaig traslladant i intentarem muntar algun sistema de comunicació per fer-ho arribar a tothom, si hi ha alguna cosa més de futur. La Sònia de Palafolls pregunta quan està previst que es manifestin sobre si es podrà tancar a les 10. Avui ja s'han manifestat, ahir es van manifestar. Avui el que es va fer, bueno, vaig fer, és elevar el Procicat. Ahir va haver-hi un i aquest matí n'hi ha hagut un altre, fer la consulta i fer el prec de que es reinterpretés, no?, les normes, perquè hi havia alguns aspectes que no quedaven massa clars. Avui he tornat a enviar una carta posant en valor l'esport i les instal·lacions esportives com un punt de segur i les complicacions organitzatives per part de tots nosaltres, per gestionar doncs, la reducció de temps i, per tant, la reducció d'espai.
I estic esperant la resolució. Quina és la solució? Doncs fins que no ens tanquin el cap de setmana, aquells espais que no són usats per cap equip que estigui participant, o en aquelles hores que estigui participant en una lliga nacional, doncs ampliar entrenament el cap de setmana. I a l'espera que pugui canviar els criteris. Val? O sigui, a dia ara mateix, la resposta és a les 9, acabament de l'activitat. Vale. Des de Sant Cugat, preguntant si està previst que s'allargui la suspensió de partits que ha estat vigent els darrers dos caps de setmana per part de l'UFEC. Jo entenc que, si no ho diu el Procicat, mentre no es digui el contrari, són perfectament possibles les competicions. No s'ha pronunciat, de moment vol dir que continua la suspensió. En tot allò que no estigui lligues nacionals, que és el que es va excepcionar en el seu moment. Per tant, tot el que no es diu, tot continua igual. Si voleu, mira, queda només una pregunta. Si voleu, fem aquesta pregunta i ho deixem estar. L'Ignasi Tanyà pregunta si al cap de setmana es poden fer entrenaments. Al cap de setmana es poden fer entrenaments. El que no es pot fer és competició d'aquelles lligues, com acabo de dir ara, que no estan expressament reconegudes, que és de futbol, per exemple, de tercera divisió, segona B, segona A. Val? Tot el que no sigui competició nacional de l'esport que sigui està prohibit, no està prohibit els entrenaments. La següent qüestió que segur que us han plantejat a tots vosaltres i totes vosaltres és aquells partits del cadet A contra el cadet B, si és possible o és impossible. En principi, els entrenaments són possibles. Però si ens atenem a l'esperit de la norma, que és no barrejar els globus aquests, o com se li digui ara, no? Les bombolles, no té cap sentit fer un cadet A contra un cadet B, perquè el que estem fent és fer competició, per tant, contacte entre dos bombolles diferenciades. Això es pot controlar, siguem sincers, ho envieu, esteu allà assentats mirant si qui és el cadet A i qui és el cadet B, ho veig molt difícil si el gestor de l'instal·lació no som nosaltres mateixos. El que hem d'intentar és convèncer. I ara és fàcil dir l'entrenament el cadet A, aquesta meitat del camp, el cadet B, aquesta altra meitat. No hi ha una altra manera. Però els partits amistosos estan prohibits. Perdona, jo volia fer, no sé si n'heu parlat, he estat ausent alguna estona. Els vestidors, has dit, m'ha semblat sentir dir que no es podien fer servir. No es pot fer servir, exacte, com passava ara, vull dir, poden fer ús del vestidor els equips que estan permesos amb les lligues professionals. La resta, a dia d'avui, no estava permès l'ús del vestidor en aquest tipus d'instal·lació, els gimnasos sí. Doncs per part del xat, això és tot, eh? Sí, de totes maneres, Carles, ara, de fet, la norma del vestidor en un camp de futbol, en un pavelló, és beneficiosa perquè permet allargar l'activitat. M'entens què vull dir? Sí. Llavors, pot s'acabar una mica més tard. Tu tanques l'activitat a les 9, perquè allà la gent va sortir. No vol dir que es facis fora. Vull dir que tanques l'activitat a les 9 i tothom cap a casa. Llavors, el nou ús de vestidor permet allargar l'activitat una miqueta més. A veure, jo tenia... Perdona, vull dir, no sé si m'allargo o no, però jo tenia entès que, o sigui, vestidors es podien fer servir en espais... O sigui, si en comptes d'un vestidor, fer-ne servir dos perquè la gent no s'acumulés, no? Però que es podien fer servir. Tenia entès, eh? Ho teníem entès gens per aquí. Bueno, doncs en principi no s'havia dit el contrari, és el vestidor amb aquest tipus d'instal·lació per equips que no siguin professionals, estaven tanques precisament perquè no es podia no donava peu
el distanciament social, si entres a un gimnàs, clar, vull dir, tens les seves molt, molt, molt marcades. Jo no sé si podeu mantenir les distàncies. Finalment, hi ha crec que una norma que és la que hem d'usar en tot, que és el sentit comú, val? Que és, crec que és la norma més important de totes. I és posar-hi sentit comú. Per què es tanca les 9? Perquè la gent arribi a les 10 a casa, no? Per tant, escolteu, no cal fer fora patades a la gent, vull dir, perquè no triguen una hora en arribar a casa i poden recollir fins i tot més, no? I anar-se'n cap a casa. Amb aquest ús del vestidor, si tu tens la garantia de que tens tants vestidors o són tan grans que t'hi caben mantenint les distàncies, jo crec que ningú et dirà res, però en principi els vestidors estaven tancats per la competició, aquest tipus de competició, infantils, tot això. No? De totes maneres, tot això, com sabeu, va canviant. Jo us recomano, perquè clar, bàsicament el que tenim són normes generalistes que veu a interpretacions infinites, tan infinites com persones ens dediquem o estimem això. Per tant, poseu-li molt de sentit comú. I és a les 10 a casa, a les 10 a casa. A les 9 es tanca l'activitat, Vull dir, la classe de zumba es tanca a les 9. No? I la gent ha d'anar sortint. Llavors, intentem pues, mantenir l'esperit de la norma. L'altre és interpretació de la interpretació. Val? Sempre intentem mantenir... ho estem fent tots molt bé, totes molt bé, perquè fixeu-vos que no hi ha hagut ni un brot, que tingui origen a cap instal·lació esportiva. Ni un. Per tant, tots ho esteu fent molt i molt bé. La veritat és aquesta. Per això, jo quan parlo com a diputat d'esport, doncs parlo amb la tranquil·litat quan demano que es reconsideri de que les coses s'han fet molt, molt i molt bé. I per tant, puc dir, escolteu, repenseu perquè s'està fent bé, no hi ha hagut cap prop. No? Jo faria el que esteu fent, que ho esteu fent molt bé. I apliquem doncs, el tema horari. David, pel tema aquest que estàveu parlant dels vestidors, el Manel Vila diu, fent desinfeccions entre un equip i l'altre, tampoc es poden fer servir els vestidors? Fent desinfeccions no entra en contacte una bombolla amb l'altra. No, però si no és un tema de... Home, si fotes infeccions és... jo crec que ho acabo d'explicar una mica, és de nassos, però no totes les instal·lacions tenen prou capacitat per fer instal·lacions. Recordeu-vos quan el Barça van permetre començar a fer entrenaments, que tothom volia fer entrenaments. Però clar, dèiem, el Messi rentava la pilota d'agafar. Clar, jo no sé si tenim la capacitat humana, de recursos humans i material per arribar a aquest punt a totes les instal·lacions. Llavors, quin és el criteri? Fer-ho marcant això, el que has dit. Doncs si tenim capacitat de desinfectar, és collonut, perquè no hem tingut cap brot. Però els vestidors, amb certes categories, doncs, estaven tancats. Ara, no hi ha hagut cap problema, no hi ha hagut cap brot. Jo no tocaria res del que esteu fent, de veritat, no toqueu res del que feu, perquè ho esteu fent molt bé. El que toca és hem d'adaptar-nos ara és la nova normativa horària. És l'única cosa. Si tot va bé, veurem si canvia el del tema de la competició. No té sentit canviar, deixar començar les competicions amateurs, infantils i juvenils, no? Si estem parlant de que igual tanquen el cap de setmana, hi ha confinament domiciliari el cap de setmana. Per tant, tot això és constant evolució i hem d'estar al dia constantment perquè d'un dia per un altre, en funció de les ràtios aquestes de contagis i les corbes famoses, es van prenent les decisions des del Procicat. Jo l'única cosa que us puc fer és fer de correa transmissora, és a dir, doncs igual que he fet avui de demanar que s'ampliï a les 10, doncs si veiem que en el futur podem fer o demanar alguna cosa, doncs posar-vos a vosaltres cara i ulls i veu i ser el vostre amplificador. Siguem això, i després fer la devolució pertinent. Per a dia d'avui és aquesta la situació. Jo, si no hi ha res més, escolteu, estem en contacte, és la cosa que jo crec que us puc dir, que compteu amb nosaltres, amb la Diputació, evidentment, i amb un servidor i amb tot l'equip que hi ha aquí, i amb Alfredo, que estava per aquí, perquè estem allò al costat pel que necessiteu,
i donar-vos molts ànims, perquè no us enganyaré, la situació és molt complicada i serà encara molt més complicada, perquè serà encara una mica més complicada i no sabem tampoc fins quan. Lo de que es declari l'estat d'alarma fins al maig, també ho hem d'agafar de la manera que ho hem d'agafar, que és, en tot cas, és la facilitació d'uns criteris de contractació, uns criteris tècnics. No vol dir que estiguem tan malament. Però el present i el futur més immediat serà molt complex i l'any vinent serà molt complicat també en quant a gestió econòmica de les instal·lacions, de clubs i d'entitats. Per tant, ens tocarà doncs anar molt cohesionats i molt units, intentar aplicar els mateixos criteris perquè no hi hagi aquests greuges comparatius entre municipis, val? Igual que hi ha entre clubs. Per tant, avui us hem fet una presentació del PAM que intenta ser realista i adaptada a la situació que ens toca viure, però estarà en constant moviment d'aquí fins al final de manada, com a mínim fins que acabem aquesta situació de Covid. Així que moltíssimes gràcies per estar a l'altra banda i per tot el que feu, que és moltíssim, i que crec que només som conscients aquells que fem el mateix, que vull dir que ens dediquem a la política esportiva i a la gestió esportiva, perquè realment té un mèrit increïble que el nostre àmbit i el nostre sector, a dia d'avui jo crec que és de l'àmbit que mou més gent i en el que encara no ha existit ni un brot. I això, bàsicament, la culpa o la sort la teniu amb la vostra feina i sou vosaltres. Així, moltíssimes gràcies, felicitats per la feina i ens anem veient. I molta sort, evidentment. Gràcies.